nit, ens trobem un dijous més a les 10 del vespre, aquí a Canal Català Vallès, en aquesta ocasió amb una persona molt coneguda aquí a la ciutat, per les seves 1000 vessants, 1001 vessants, escriptora, professora, bueno, ja ens parlarà també de les seves aficions i ho veureu. Amb tots vosaltres, doncs, Conxita Tarruell, molt bona nit. Bona nit, què tal, Josep? Molt bé. Com t'hi trobes aquí? Veig així, mirant-ho tot. Bueno, ja ens hi hem ambientat, no? És com vas venir a casa aquella vegada a fer l'entrevista, clar, era més així. Doncs mira, aquest és el salonet que és el nostre saló. Què recordes de la teva infantesa? Sempre comencem així, aquest programa. Ja saps que és un camí, no?, per la teva vida, i acostumem a començar així, no?, recordant els orígens. Sí, doncs jo, la meva infantesa, sobretot fins als 8 anys, va ser una època molt maca perquè vivia al carrer de la Salut, vivíem a casa dels avis, i era una casa pairal, que ara hi ha les agrupacions Narcís Giral, que era molt gran, i al costat hi havia la fàbrica, hi havia les caixes de fil, i jo estava allà jugant, venien sempre cosins, era una casa que hi havia molt ambient, jugava entre els telers, no? Vull dir que vaig viure una experiència molt maca, no? Amb el pati que hi havia també, jugàvem... Espais grans, no? Espais grans, hi havia dalt les golfes, que teníem també moltes joguines, no? Tresors amagats, escales amunt, escales avall, i com que venien molt sempre parents i cosins, ens hi havia molt ambient, no? Jo recordo una cosa que em vas dir que em va cridar especialment l'atenció, i és com el xòfer de l'avi us portava cap a l'escola amb un sidecar, no? Sí. Amb una moto, explica'ns una mica. Això va ser una experiència, clar, estava al carrer de la Salut i anava a les Carmelites a l'escola, i havíem d'anar pel carrer Sant Honorat, que recordo que era quan començava a aprendre a llegir, i anava lleint Sano, Honorat, i anava repetint lletra per lletra. Vas desxifrar ja o...? I anava amb els 3 germans, jo tinc 2 nois a darrere, jo soc la gran, de 5 germans, i llavors anàvem els meus 2 germans, els 2 nois venen a darrere meu, no? I anàvem tots 3 allà dintre al sidecar, i era tota una aventura, era poc tros, però bueno, ja em semblava que era aquí sap on, no? I llavors baixàvem a l'escola, perquè llavors ells també venien allà a Carmelites, que abans hi havia nens quan eren petits, i era divertit, no? També tens molts bons records de la masia familiar, no?, de Puigverd, a Castellà. Sí, sí, sí. Bueno, que era una perllongació, no?, perquè vosaltres ja teniu espais a casa, doncs més espais i en aquesta ocasió potser més verd. Més verd, més a la natura, sí. Allà el que tinc molt bon record, que hi havia una olivera, que qui coneix Puigverd és l'olivera d'entrada, d'acollida, que allà m'agradava molt enfilar-me, junt amb els meus cosins, ens enfilàvem i cadascú tenia el seu raconet d'arbre, no? I ara no fa uns anys hi vaig tornar, que era grandeta, però vaig dir jo m'enfilo dalt de l'arbre en el meu raconet, no? Hi havia la sorra sota, que també jugàvem, la gespa, llavors jugàvem a fer botiguetes i menjàvem, agafàvem fulles i la picàvem una pedra i dèiem que era carn picada. O llavors les olives que collíem, amb pedretes, ho disfrutàvem molt. I també amb els cosins jugàvem a cantines i a guerres, perquè els meus cosins, la majoria eren nois, els que eren de la meva edat, no? I a mi sempre em tocava la cantinera, i llavors hi havia el sidral, aquells polvos de colors que ho posaves a l'aigua, i llavors a l'aigua hi venia els meus cosins, que era un whisky, començava més en castellà, saps? Allò que també, com a les pel·lícules de l'oest, no? Sí. De petita ja eres tan encuriosida, tan inquieta com de gran? No tant, més aviat era llavors... Més tranquil·leta? Sí, era molt bona nena, més aviat era com que era la nena i tan xicots, doncs més aviat sempre l'avi tenia molta... Sí que eres la nineta del teu avi, no? La nineta dels ulls. I jo m'agradava molt endreçar, i llavors com que era la gran de 5 germans també m'agradaven molt els nens, que d'això ve també després d'estudiar per mestre, no? Perquè vaig jugar molt amb els meus germans i cuidar-los. Us aveniu molt, els germans? Sí, sí, sí. Sobretot amb les germanes, que van néixer després, molt més tard, doncs ara ja ens avenim molt perquè la Roser, que és la quarta, doncs és mestra, i la Salut també està dins del món també cultural, del teatre, i clar, jo sempre estava amb nois, no? Vull dir, i tenir nenes, jo sempre amb la meva germana, la Roser, quan va néixer, hi ha una anècdota molt divertida, que clar, jo estava tipa tot el dia de jugar això, amb cosins i sempre amb nois i cotxes i guerres, i la mare va quedar embarassada, i jo cada dia doncs resava allà a la Mare de Déu de la Salut, que teníem allà al carrer de la Salut, doncs perquè tinguéssim una germaneta,
I sí, doncs la Roser va néixer el dia 10 de desembre, 2 dies després del meu sant, que em diu Conxita, doncs el pare va venir i diu, ha nascut una nena, i encara me'n recordo ara, no?, de que la il·lusió que em va fer, no? Vull dir que... Eres bona estudiant, tu? Eres una nena... T'imagino com una nena aplicada. Sí, era aplicada, sí. A veure, fàcil no tenia, però jo sempre he sigut molt perseverant i molt constant. Estudiava molt i treia bones notes. Vull dir però que en perquè general, t'hi esforçaves, sí, feies colzes. No era allò que, sí, feia colzes, no era perquè de dir, vinga, és fàcil. Sí, ja va bé. Sí, sobretot a la primària em va anar molt bé. Llavors el COU amb les matemàtiques no era el meu fort i vaig topar una mica, però bueno, me'n vaig sortir. I et vas decidir per la docència, no? Per estudiar això, per què? Doncs perquè t'agradava... Això és molt, penso jo, que és molt vocacional. No? Sí, no? Jo realment sentia aquesta vocació. Ja de petita m'agradava molt cuidar els nens petits i jugava ja amb les nines i amb els germans petits, sobretot la Salut, que era la petita, que ens portem 10 anys, doncs la cuidava molt, no? I una vegada els pares van anar a viatge a Terra Santa, jo tenia 18 anys, les meves germanes, doncs això, la Salut, vull dir que tenia 8 i la Roser 10, i em vaig quedar amb tots els meus germans, el Pau i el Lluís van anar més amb el tiets, però bueno, també estàvem a casa, però vam estar jo cuidant-les i vam fer un escrit dient la mare d'abans, no? Això vol dir que al ser família nombrosa, tants germans, doncs ja et va servir d'aprenentatge, no? Perquè després no t'hi vas trobar tan... Dic, ui, què passa aquí? Exactament, sí. Des de quan fa que ets a l'escola Pia? Doncs mira, ja uns 35 anys ja quasi, potser ja falta poc, ja per fer 35, sí. Déu-n'hi-do, gairebé tota una vida professional. Exactament, sí, vaig començar fent pràctiques allà als escolapis i l'any següent ja m'hi vaig quedar. Què és el que més t'atrau de la docència? A veure, quan veus sobretot els nens, la innocència dels nens, aquelles ganes que volen aprendre que tot el que és nou per ells, no? Precisament ara, descobrir el món, no? Sí, descobrir el món. Aquests anys últims estic més amb nens petits i ja estic amb nens de P3 i veus que tot el que els hi dius, no? I em criden per aquí, Conxita allà, vull dir que aquestes coses que els hi pots ensenyar, que tot és nou, i veure el procés ara mateix, els que vaig començar ara amb P3, que molts nens quasi parlaven, no? I en canvi ja faig classe dels racons, que amb el joc, no? La classe del joc simbòlic, i allà vas veient com es van destapant i la relació que tenen amb els altres nens, com es van obrint, vull dir que és molt enriquidor. Jo d'això en dono testimoni perquè tinc una filla que es va a l'escola Pi i l'any passat feia P3. Sí, ja i un dels llibres que ara parlarem li vaig dir, qui és aquesta senyora? Diu la Conxita. És a dir, que ho sabia perfectament el nom, no? Vaig pel passadís i tots em criden perquè estic a diferents classes i llavors doncs... A tu t'agrada la canalla, tens 2 fills, ja grans, entre cometes grans, però bueno, ja no d'aquesta edat. La maternitat et va canviar d'alguna manera? Sí, realment per mi és de les experiències més maques de la vida. Vull dir que penso que una dona poder tenir l'experiència de tenir un fill és fantàstic. I ho vaig disfrutar molt perquè vaig demanar llavors un temps més d'excedència i quasi vaig tornar a l'escola que els nanos ja tenien 8 mesos, i vulguis que no, ja aquell temps el recordaré sempre com una època molt maca, de poder estar allà amb els nens, m'hi vaig entretenir molt, els ensenyava cançons, jugava amb ells... Quina edat tenen els teus fills ara? Doncs mira, 26 i 28. 26 i 28. Quan va començar la teva passió? El Francesc i el Pau es diuen. Francesc i Pau. Quan va començar la teva passió per viatjar? Que sembla que hagi sigut, no? O hi hagi 2 etapes, no, la teva vida? Bé, abans de tenir els fills ja havia viatjat, havia fet això que es diu l'Interrail, que agafes un tren per Europa durant un mes i doncs llavors pots anar viatjant pel tren, marques cada dia, escrius el lloc on vols anar i has pagat un preu i vagis on vagis i clar, pensa que el tren hi dormíem quasi aprofitaves el viatge de nit fins hi havíem arribat d'aquests trens a Suècia i tot això que són tan nets, havíem arribat a vegades a menjar-hi, vull dir que molt bé i vaig patejar-me tot el nord d'Europa un any i l'altre any més aviat a la part sud, a tot el Mediterrani durant un any un mes i un altre any un altre mes i abans de néixer els nanos vam dir que volíem fer un viatge així fort i de ben lluny i primer volíem anar també a col·laborar amb una ONG i primer havíem d'anar a Amèrica Llatina, imagina't, amb unes monges que portaven
que eren unes que hi havia aquí a Torre Bonica, i havien d'anar amb elles, però llavors no sé quin problema hi va haver, que allà, que era Bolívia, que havien d'anar, però van dir, no pot ser aquí, però tenim una comunitat a la Índia, imagina't, quin canvi. Diu, i portem a la leproseria, dic, ai, però mira, ja ens havíem fet la idea de marxar i ens vam anar a la Índia, i realment va ser un viatge fort, perquè era molt jove i penso, no havia sortit només a Europa i prou, havia estat, i va ser la primera vegada que surto d'Europa a anar a la Índia. Moltes persones, fins i tot que tenen anys de viatges acumulats, diuen que precisament això, que quan vas a la Índia et canvien moltes coses. Sí, és la filosofia de la vida. Allà potser és la vegada que vaig viure la mort de més a prop, perquè veia gent morint-se al carrer, veies coses que, clar, vaig estar a més amb la leproseria, que al final jo vaig dir, no puc. Quant temps vas estar per això? Vam estar-hi quasi un mes. Ostres. No, vam anar voltant també, perquè llavors jo vaig dir que jo era mestra i si podia col·laborar amb altres coses, però jo a un hospital, jo això de metge, jo dic, no m'agrada gaire. Com es paeix això de veure la gent al teu costat que es mor, està allà? A mi em va afectar molt, vaig tornar d'aquí que vaig estar com un any per refer-me... Per refer-te una mica, no? La filosofia, perquè per ells allà la mort i la vida no donen l'importància que nosaltres hi donem, vull dir que estan tan acostumats a viure tant al carrer, però llavors va ser quan vaig començar a entrar també en el món de la ioga i vaig començar a fer ioga i meditació, vull dir que això sí que va ser la part positiva, que vaig estar a la Índia, no? O sigui, va descobrir una sèrie de coses, no? De coses noves, sí. Que has anat tirant endavant i has anat continuant, que molta gent ho fa puntualment, però ja... No, jo soc mestre en Reiki, vull dir, m'agrada molt el Reiki i ja fa bastants anys que faig Reiki i me'n faig jo cada dia i llavors doncs en moments... professionalment no m'hi dedico, però en moments que convé amb amics, familiars, coneguts, que fa falta, doncs ho faig i tothom els hi ha anat bé, vull dir que no et dic que d'aquí un temps quan potser pugui dedicar-m'hi més i ho faria. També es pot anar als hospitals, hi ha un grup de gent que va als hospitals, però ja em falten hores, el dia no té més hores. Ajuden els malalts terminals, saps, a vegades, o gent amb càncer, a pal·liar el dolor, vull dir, el Reiki és bo. Falten hores perquè, entre altres facetes, doncs ets escriptora també. Quan va començar, arran d'un viatge, em sembla, que vas dir, bueno, d'això, doncs per què no fer-ho participar a la gent, com compartir-ho, una mica? Bé, de fet, la idea d'escriure el llibre ben bé de mi no va sortir. Jo vaig començar primer, clar, jo veia una cosa molt gran, això d'escriure un llibre. Vaig començar a escriure diaris de viatge. Llavors una mica em va dir, per què no ho penges en un blog? I vaig penjar-ho. Estem parlant del primer, com es titula? El primer es diu Viatjar com a transformació personal, experiència a l'Amèrica Llatina. Amèrica Llatina, va ser. I vaig estar diferents anys seguits, després d'haver-me separat, doncs vaig anar cada estiu, anava a un lloc diferent d'Amèrica Llatina, amb CETEM. I llavors vaig començar a escriure al diari i penjava en blogs, viajeros.com, i vaig començar a guanyar premis, la gent els agradava, m'escrivia gent de diferents països d'Amèrica Llatina, i veia que agradava i que em vaig com animar. Vaig començar a fer cursos a l'Ateneu Barcelonès, aquí al Corte Inglés, que també ve la Mercedes Abad, amb el Raimon Sansó, que és escriptor de llibres, i vaig fer molts cursos amb ell, i és el meu coach, he fet coaching també, i ell em va com esperonar molt de dir, hauries d'escriure un llibre, però vols dir, jo? I llavors doncs ell vaig apuntar en un curs que deia com hacer tu propio libro, però amb escritura online, vull dir, ell ho engegava i jo vaig ser de les primeres que em vaig posar. Però resulta que degut a això, al fer aquest viatge a Costa Rica, que hi vaig estar 2 mesos, amb un projecte de Tarannà, que és una agència alternativa que col·labora amb CETEM, amb el tema de rutes solidàries, que és el tipus de viatge que jo feia d'aquell temps, que és rutes solidàries, si vols t'ho explico, és viatjar anant a conviure a les cases amb famílies. És a dir, tu pagues uns diners a la família i és una manera d'ajudar el país. I també vas a veure projectes concrets que CETEM realitzava i llavors un dia puntual estaves allà amb aquell projecte i col·laboraves. Vull dir que és un viatge així una mica diferent, un viatge de turisme responsable, que en diuen.